s'espera un altre moment, posa't roba confortable i sabates resistents, perquè venen temps de lluitar i fas falta en el carrer. El teu lloc està en les places amb la resta de la gent. I si no els deixem somiar, mai no els deixarem dormir. Molt bé, es veu això, sí? Sí. Bueno, un momentet. Vale. Bueno, en primer lloc, molt amable, Jordi, per les teves paraules, perquè jo crec que no me mereix tanta cosa, no? Perquè bàsicament he intentat fer al llarg de la meva vida, no? L'ofici el millor que s'ha pogut, i he tingut ocasió de conèixer i de treballar amb gent que realment tenien un nivell molt difícil de superar, no? Com a mínim sí que intenta fer el que en els llocs on he estat treballant, que he estat en molts llocs diferents, com a mínim allò, no? Ser honest, no? I la feina que faig avui en dia a la universitat el mateix, no? Intento explicar als meus estudiants, no? que l'important és, sobretot en aquest ofici, a part d'alguna manera de ser una persona musculada intel·lectualment, de llegir, d'observar la realitat, de tenir sempre un compromís, no? Per tant, molt agraït, de veritat, que molt agraït per les teves paraules. I després volia fer també alguns altres agraïments a amics que no estan així i, primerament a vosaltres, perquè heu comptat amb mi. Jo, a l'hora de parlar d'espai comunicatiu, jo sempre dic que jo soc més un contista, no? Que no un acadèmic, i jo sempre, en fi, he tingut en molta alta estima persones com Toni Mollà, o com Rafa Chambó, o com Francesc Martínez, que han estudiat a fons el que seria l'estructura de la comunicació, no? Periodistes també, el cas de Toni Mollà segur que ha escrit moltíssim sobre estructura de la comunicació. Rafa Chambó va ser el meu director de tesi doctoral, va ser una tesi doctoral dedicada a l'escola en valencià i com els mitjans de comunicació l'havien abordat, i després Francesc Martínez ha estat un gran estudiós, diguéssim, de la història de lo que ha estat el periodisme contemporani. Per tant, no voldria, abans de començar a parlar, no voldria deixar d'anomenar-los, perquè d'alguna manera estaran presents en moltes de les coses que ara diré, o de les que ara intentaré explicar. No voldria tampoc fer-me molt pesat ni avorrir-vos, per tant, el que he fet és una mica seguir un esquema molt elemental, no volia tampoc allò farcir-ho de dades, ni en fi, que això se convertirà en un tema acadèmic o una mena de conferència acadèmica, sinó que d'alguna manera donar algunes idees o marcar algunes línies que ens ajudaran a entendre millor, com a mínim conforme jo ho veig, el que ha estat, anem a dir, aquest espai comunicatiu. Val a dir, en primer lloc, que els mitjans de comunicació sempre són instruments de legitimació de la ideologia dominant. Això és una cosa que jo crec que no cal entrar molt a fons, que a simple vista podem veure qualsevol persona mínimament formada. Ho hem vist, per exemple, durant les jornades, els anys que així a Catalunya hem estat en una mena d'espiral de conflicte polític molt important, i hem vist els mitjans de comunicació espanyols el paper que van jugar deformant la realitat moltes vegades i d'alguna manera marcant quines havien de ser o quines eren les coses correctes, que és el que havia de pensar la gent. Per tant, els mitjans de comunicació sempre al final legitimen o intenten legitimar la ideologia dominant. Això no cal dir que el País Valencià ha estat definitiu, per unes quantes raons que ara veurem. Entre altres coses, el que han fet els mitjans de comunicació al País Valencià ha estat contribuir a la consolidació d'un marc nacional espanyol, netament espanyol, sense massa matisos, ni sense ganes tampoc de matisar. Han reforçat, sobretot, la idea d'un territori subsidiari en relació al centre, han reforçat la idea d'una València dels tòpics folclòrics, i València dels tòpics folclòrics que, precisament, Joan Fuster en els anys 60 i tota una generació de valencians van intentar, anem a dir,
combatre o erosionar, no? Perquè, en definitiva, aquells tòpics folclòrics no deixaven de ser la imatge, no? que el mateix règim franquista i encara anteriorment, no? la burgesia local de la ciutat havia volgut emmollar. No? I més endavant, aquesta mateixa premsa o aquests mateixos mitjans varen ser còmplices de la valència de la corrupció i del balafiament. Això sí que puc contar-ho en primera persona perquè vaig viure en València en els anys treballant com a periodista i treballant en altres llocs també relacionats amb el periodisme o amb la comunicació política, i vaig veure com els diaris moltíssimes vegades amagaven el cap sota l'ala o unflaven notícies per a maquillar la realitat o simplement paraven la mà i ja està. No? És a dir, jo crec que els mitjans de comunicació en aquest cas varen ser molt responsables al País Valencià de la situació que varen viure. No cal dir capçaleres de diaris, jo crec que en molt poquetes excepcions, pràcticament la majoria de la premsa valenciana simplement se va amollar a el que la Generalitat en aquell moment volia i se van arribar d'alguna manera pràcticament a convertir-se en aparèixer propaganda. No? Pel que fa als continguts, també hi ha una cosa que està mitjanament estudiada, però en general també els mitjans de comunicació valencians, en línies generals, bàsicament s'han cimentat o s'han estructurat al voltant, d'uns continguts molt concrets. L'espectacle esportiu, bàsicament el futbol, les cròniques de successos, només n'hi ha que veure aquí, esta vesprada fent el PowerPoint estava buscant portades i n'he trobat una de no fa massa temps, una mujer acuchilla en València a dos desconocidos, això titular de portada d'un diari, en teoria d'un punt lector de centre-esquerra i amb una certa difusió. Les cròniques de successos, la cobertura dels pseudoesdeveniments, és a dir, aquells actes d'inauguracions i d'actes polítics que en el fons no aporten o que estan muntats pels gabinets de premsa i que no aporten gaire cosa, després la propaganda oficial directament i després també una mena de columnisme de costums o bé una mena de columnisme que el que ha entrat és a fomentar polèmiques amb finalitats purament comercials. Això, per exemple, si repassaren les hemeroteques, quan en València estava, més viva que mai la discussió de si el valencià o el català, quan encara cuejava tot el debat que s'havia obert al final de la transició, els diaris, sobretot el Levante, va aprofitar, diguéssim, aquest debat d'una manera, purament comercial. És a dir, no amb una voluntat d'aclarir posicions o de generar una opinió pública, sinó amb una idea de generar una mena de culebrot en les pàgines dels diaris simplement per vendre diaris. I això jo me'n recordo que la trampa van tardar molt en descobrir-la. Jo recordo els articles de Paco Burguera, que ella anava escrivint i anava explicant la seva versió dels fets de com havia anat la transició, llavors li contestava algun anticatalanista, tornaven, replicaven i era una mena, de culebrón, que l'únic que buscava el diari en aquest cas era pràcticament vendre diaris. En canvi, per exemple, els temes de la violència anticatalanista, el diari pràcticament els silenciava. Ja no cal dir la premsa conservadora que no només els silenciava, sinó que moltes vegades es legitimava o els justificava. Això, aquesta situació de premsa valenciana o de mitjans de comunicació valencians, que a més tenen un context, que és el context espanyol, amb una escassa tradició liberal, com podia tindre la britànica o la francesa més professionalitzada, doncs això el que ha fet és que ha generat, jo crec, una sèrie de conseqüències molt importants des del punt de vista, de la nostra societat. D'una banda, per exemple, ha propiciat una certa situació col·lectiva de minoria d'edat política. La societat valenciana durant 20 anys va assistir impàvida a l'espectacle de corrupció que pràcticament cloroformats o dormits o anestesiats pel que eren, perquè eren els mitjans de comunicació. Ahir Canal 9 va jugar, no cal dir, un paper molt important. I, per tant, la premsa valenciana o els mitjans de comunicació valencians se situen en aquesta mena de provincianisme que és poc estimulant per al debat polític, que al final impedeix que hi hagi una rearticulació, de la societat,
que s'impliqui en temes, i això ha sigut una de les qüestions, anem a dir, més pernicioses que ha propiciat aquest tipus de mitjans de comunicació. Després també ha consolidat l'hegemonia d'una elit conservadora, sucursalista, això ja ho va denunciar Joan Fuster. Joan Fuster, els primers articles d'ell, diguéssim, en clau crítica, són justament denunciar que aquest sucursalisme, aquesta falta de voluntat de la classe política valenciana de defensar els seus interessos amb contundència, d'anar conformant-se en el que Madrid anava donant-los i entrar sempre en aquest joc polític. Això és una cosa que jo de jove també vaig descobrir, com moltes vegades els polítics valencians, independentment del partit que foren, preferien ser directors generals d'una direcció general a Madrid de poc pes, a lo millor abans que diputats o abans que inclús quasi que diria que consellers d'un govern de la Generalitat. Després també hi ha una conseqüència molt terrible, que jo això és el que me va arribar a preocupar molt en un moment donat, que era que aquesta premsa també legitimava un anticatalanisme que al final aquest anticatalanisme era el fil conductor del relat d'una identitat valenciana, castellanòfila i nacionalment espanyola. És a dir, els atemptats, molts dels atemptats que es van produir al País Valencià, en el cas de la premsa, anem a dir, de la premsa progressista, varen aparèixer d'alguna manera molt poc reflectits en aquesta premsa, en l'espanyola se van silenciar totalment i moltes vegades en la premsa conservadora fins i tot se varen manipular la realitat d'aquests atemptats i es varen fins i tot legitimar. Per tant, jo crec que això va ser un problema perquè no n'hi ha que oblidar que també el problema de l'anticatalanisme al País Valencià va ser un problema de violència. I sembla ser que en els darrers anys hi ha hagut un intent de presentar el que es diu com la batalla de València, de presentar-ho com una mena de fractura entre dos bàndols, sense més conseqüències i que al final els acords polítics i tal van reconduir la situació sense més conseqüències. Després també hi ha una altra cosa molt important, que és que aquests mitjans de comunicació han invisibilitzat dècada rere dècada tot aquell país que s'expressa culturalment en català i en el sentit, d'alguna manera, que s'expressa en català més enllà del que serien les mostres pròpies de la cultura popular o d'un cert costumisme. És a dir, jo recordo que fent la tesi doctoral buscava en la premsa valenciana de l'època, en el diari d'Informació d'Alacant o en altres diaris, buscava, anem a dir, on estava reflectit tot el món de cultura valencià, tot el que era Fuster, tot el que era Vicent Andrés Estellés, i era de tant en tant tenint alguna entrevista. Sempre eren entrevistes que d'alguna manera buscaven aquesta vessant més del conflicte, de la polèmica i tal, i per tant pràcticament tota l'expressió riquíssima i, a més, importantíssima de moltes dècades de producció cultural, de reconscienciació del país, pràcticament quedaven invisibilitzats en la premsa. Que a lo millor preferia, sempre ho dic, igual preferia el diari que fos parlar del Premi Literari de la Diputació de Sevilla, que a lo millor referir-se a un premi literari, jo què sé, que s'havia fet en Vinaròs o que s'havia fet en Alcoi. Després també, d'alguna manera, atesa també la manca de qualitat moltes vegades dels diaris o de la dependència excessiva del poder, de les subvencions, diguéssim, de les subvencions públiques, això ha permès, d'alguna manera, que la corrupció i que tot el que va ser l'etapa, sobretot, jo diria que la més profundament corrupta, que va ser l'etapa de Zaplana, tot això, la complicitat o el silenci de la premsa va ser definitiva, va d'alguna manera afavorir que la corrupció se convertira en sistèmica i s'instal·lara. Això ha tingut unes conseqüències gravíssimes des d'un punt de vista reputacional. Jo alguna vegada he sentit dir, i no em falta de raó, a Ximo Puig, el president de la Generalitat, que la pitjor herència del PP ha estat els danys en termes reputacionals. La Generalitat, quan té que eixir fora a buscar finançament i tal, el País Valencià té allà la marca, diguéssim, d'un país on la corrupció ha sigut, diguéssim, la marca, anem a dir, del país. I en això la premsa jo crec que ha tingut bastant a veure. Sempre s'ha de dir que hi ha hagut, evidentment, excepcions. És a dir, sempre hi ha hagut
anem a dir, periodistes, no? I reportatges, no? I notícies, no? Alguns periodistes, jo què sé, per exemple, com Quico Araví, no? Francesc Araví, que ara té un llibre magnífic, sobretot a l'etapa de Zaplana, o com Adolf Beltrán, no? Que avui dirigeix el diario.es i que va treballar durant moltíssims anys en la redacció del País. És a dir, sempre hi ha hagut, anem a dir, evidentment, no? Periodistes, no? Bueno, que no han tingut por i que han denunciat moltes situacions. Però la realitat és que, i és que vam estar en aquest moment vivint allò en directe, és que moltíssimes coses mai no es van ni arribar ni tan sols a publicar. No? Era del domini públic, jo què sé, la corrupció de Zaplana o les martingales de Cotino, tot això no es va publicar o no es va fer ressò a la premsa fins que va ser inevitable i va arribar als tribunals, quan ja havien passat molts anys, anem a dir, de degradació política. No? En paral·lel a tot això, bueno, des del poder s'ha intentat impedir sempre qualsevol possibilitat d'un marc de comunicació comú en l'àmbit de la llengua catalana. Com una estratègia, jo crec que en part, de reforçar el nacionalisme espanyol i sobretot les bases electorals de l'anticatalanisme. Però fixeu-se també, és una qüestió més de caràcter ideològic que de cap altra cosa, perquè quan tallen les emissions de TV3 al País Valencià estem parlant de que pràcticament el TV3 al País Valencià l'estava veient un 2, un 3% de la població. És a dir, que des del punt de vista de l'audiència, TV3 li podia fer molt de poc mal diguéssim, a lo que era l'acció de govern del PP, no? Que a més controlava Canal 9 i controlava pràcticament tots els mitjans. Per tant, el fet de tallar TV3 era més que res una mena de d'alguna manera una manera de congraciar-se en el propi electoral i de reforçar aquestes bases de l'anticatalanisme. No? La televisió, després ho veurem, TV3 continua sense estar reconnectada, diguéssim, en el País Valencià. Val a dir que, bueno, que històricament, això si més no des dels anys 30, hi ha hagut molts intents d'articular una premsa valenciana i valencianista que, a més, en els anys 30, al socaire, anem a dir, de les normes del 32 i d'un cert esperit, anem a dir, en aquell moment incipient, no?, d'autonomisme, i també mirant sempre, igual que ha passat des dels últims 100 anys, mirant sempre el que passava a Catalunya, que intentava, no?, intentava articular uns determinats mitjans de comunicació bueno, que de revistes satíriques, de publicacions locals, bueno, que això en realitat era molt feble davant de l'aparició, de l'erupció ja, anem a dir, de la premsa de masses tal com la coneguem. No? Per dir d'alguna manera, poca cosa tenia a fer el Camí o altres publicacions valencianistes, per exemple, enfront d'un diari com El Pueblo, que portava Blasco Ibáñez i que ja era realment un diari de masses, d'ideologia, anem a dir, espanyola, perquè el blasquisme no se va apuntar mai, no va apostar mai per una via estrictament valencianista fins que es va trencar i fins que ja en els albors de la Guerra Civil Vicent Marco Miranda, un blasquista, periodista, cap de redacció del Pueblo, agafa la bandera d'Esquerra Valencianista i acaba apropant-se als plantejaments d'Esquerra Republicana. No? Això no passarà fins al final. En definitiva, tots aquells mitjans en valencià, amb molt bona voluntat, s'enfronten, diguéssim, a una realitat que és la realitat sociolingüística del país, als problemes de lo que eren les publicacions aquelles. Per tant, això, els anys 30, que és aquest intent, a més es veu frustrat absolutament per el que va ser la Guerra Civil. Quan arriba la transició, era un moment que s'hagueren pogut fer moltes coses. Jo crec que en aquell moment gent com JJ Pérez Benlloch o alguns periodistes històrics del país sí que tenien en el cap de que amb el nou règim democràtic el que calia era muntar diaris democràtics, mirant sempre els models britànic o el model francès i tal, muntar una premsa progressista que s'accetjara al país i que se llevara de damunt totes les rèmores aquestes de lo que havia estat, diguéssim, el franquisme. La veritat és que el PSOE, que era el que tenia la clau en aquell moment, no va fer aquesta aposta. El PSOE el que va fer va ser recuperar la vella premsa del règim, és a dir, en vegada de posar diners al Diario de València i recolzar el Diario de València, el que va fer va ser reflotar el Levante, que era un diari del règim, era un diari franquista, del que pertanyia als diaris del Movimiento, apostar per el Levante. El Levante, per cert, no sé si suposo que ho sabeu, però el diari Levante el dirigia el pare de Rita Barberà durant molts anys, que a més era un falangista i el cap de la censura, i per tant el que fan és
copen la premsa franquista i, en el cas de les províncies, que és un diari també que ja era ultraconservador, l'únic diari que el règim franquista deixa intacte i que no toquen, i que, a més, se manifesta obertíssimament anticatalà, però bueno, el que va fer el PSOE és simplement mantenir alimentat a les províncies pensant que així pacificaria d'alguna manera els sectors de la dreta. No cal dir-vos que, bueno, que les províncies, des del minut zero que va entrar el primer govern de l'ERMA i tal, fins i tot que va arribar Zaplana, va jugar la carta permanentment diguéssim, del puig i de l'encalçament al govern en qualsevol acció que m'emprenguera. Això sí, sempre sense renunciar a les subvencions, sempre sense renunciar, anem a dir, als diners que els entraven. Per tant, iniciatives com la del Diari de València se van veure absolutament desencarrilades. És a dir, Pérez Benlloch no va poder. El Diari de València va tenir una durada molt curta, crec que va durar un any, se va muntar uns accionistes. No era un diari tampoc ni d'extrema esquerra, ni era un diari nacionalista, tampoc podien dir, no? Era un diari on simplement hi havia una certa burgesia, anem a dir, més democràtica, més oberta, vagament valencianista, vagament d'esquerres, que jo crec que això hauria pogut ser l'arrencada o un exemple, diríem, per a poder construir un model alternatiu a la premsa que ja n'hi havia. El Diari de València, desgraciadament, ja us dic, no va prosperar. Després JJ va intentar una cosa ja en plena, diguéssim, en ple PP, recolzat per uns quants constructors, però no se'n va sortir. Després hi ha un altre moment, jo crec que molt important, és el naixement de la televisió autonòmica. La televisió autonòmica naix de miracle, perquè naix en el moment que es produeix la pantanada de Tous i en un moment donat estan a punt de decidir que els diners de la televisió vagin a parar als damnificats de la riuada, és a dir, ja podeu imaginar-se quin interès n'hi havia en que hi haguera una televisió, i la veritat és que se van depositar moltes il·lusions, els que tenien una certa edat, que varen veure com naixien les emissions i que teníem el model un poc de TV3, que la veiem allò en la pantalla nevar i com podíem, i teníem una imatge i volíem tenir una tele en llengua pròpia, doncs la gran frustració va ser veure que la televisió naixia bilingüe, que la televisió naixia, anem a dir, amb una mena de subproductes, i al principi encara, al principi sí que varen veure que els informatius van respectar d'alguna manera el que ha de ser un informatiu de televisió, se van doblar algunes pel·lícules en valencià, Canal 9 va començar, per exemple, doblant Casablanca, quan no n'hi havia pràcticament estudis de doblatge, van haver de doblar actors catalans, i això al principi va ser diguéssim, un cert al·licient, però això va a poc va anar degenerant i fins l'arribada del Partit Popular, que intenta Zaplana, intents de privatitzar aquesta televisió, i com veu que no la pot privatitzar, la utilitza com un aparell de propaganda, i allò acaba convertint-se en un pou de corrupció i també, jo crec, des del meu punt de vista, en el símbol d'un fracàs col·lectiu. Perquè en el moment en què es tanca és quan les audiències ja per terra i d'una manera, de més, salvatge i a traïdoria per part de Fabra en plena crisi, és l'únic exemple, la televisió grega pública i la televisió valenciana, és quan la gent ix al carrer reivindicant aquella televisió. Jo crec que això va ser el més trist de la història de Canal 9. Jo m'havia trobat, jo que havia escrit, a més, en El País, molts articles criticant el que era Canal 9 i després, com a columnista i demés, jo me vaig trobar en un moment donat defensant l'existència de Canal 9 perquè creia que era un instrument que el país necessitava, que necessitava una televisió pública en condicions, en dignitat i demés. I això jo crec que va ser un dels moments més tristos d'aquest context dels mitjans. S'ha de dir també, perquè si no ens deprimirem molt i tampoc seria la idea, que d'alguna manera sempre, des de sempre, hi ha hagut una minoria civil, perquè jo no parlaria ni tan sols d'una minoria empresarial, sinó una minoria civil que han intentat mantenir determinats mitjans que han tingut una escassa influència social, que això no vol dir que no hagin fet un producte, anem a dir, de molta qualitat,
però i que sense aquests, anem a dir, sense aquests mitjans de comunicació, la idea d'un país alternatiu potser hauria desaparegut. També han sobreviscut moltes iniciatives comarcals, no? S'han intentat, aquí us he posat allò, dos làmines, no? La revista El Temps, que jo crec que ha fet un dels millors periodismes que s'ha fet els últims 20 anys en català. Per cert, una revista que també perquè veiem aquelles paradoxes, no?, dels valencians, no? A Catalunya han sigut incapaços mai, no? Així que sí que hi ha hagut empresaris de poder engegar, diguéssim, un producte com el setmanari El Temps. I en canvi ha hagut de ser des de València que s'ha fet aquest producte. O la revista Saó, no?, que tindria el seu mirall, la seva altra cara en la revista Serrador, no? Serrador, una revista editada per l'Abadia de Montserrat, marcadament religiosa, molt conservadora, i en canvi Saó, muntada per dos capellans, perdoneu-me l'expressió, com una cabra, no?, per aventurers que eren fascinats pel periodisme, que munten una revista que encara fa la seva i que, bueno, que s'intenta dirigir o adreçar a cristians de base, d'esquerres i demés. Va haver també el projecte de Juli Esteve, l'excorresponsal de TV3, d'InfoTV, no?, de muntar una televisió. Evidentment, molts amics ja li van dir que no li donarien mai la llicència i ho va intentar. Jo crec que ara s'ha convertit o s'ha reconvertit en una productora audiovisual que fa alguna cosa per a punt i, per tant, bueno, tampoc va haver manera, diguéssim, inclús ni de muntar una televisió encara que fos de caràcter privat, no? Però sempre, ja dic, sempre han sigut iniciatives, anem a dir, més que venien o que provenien de la minoria civil. Xambó diu una cosa que jo crec que estic prou d'acord, no?, que és que al final la construcció de l'espai valencià de comunicació és la història d'una temptativa. És a dir, ara m'he deixat, per exemple, el València Semanal, no? Jo vaig ser molt amic de Francesc Carrasco, no?, que, per cert, quan se va jubilar va vindre a viure a Barcelona i va morir a Barcelona, va caure, ja estava malalt i aquí va morir, va acabar morint a València, però els últims anys es va passar així, i Paco sempre m'explicava que la idea de València Semanal, que era un setmanari en castellà, però amb aquesta voluntat valencianista i bueno, en fi, de trencar aquests tòpics sucursalistes, en molts reportatges de denúncia d'investigació contra l'extrema dreta, on escrivia gent com Rosa Solves i demés, doncs bé, Paco Carrasco sempre explicava que ella hi va perdre hasta la camisa, no? Jo recordo d'estar sopant a casa, estar així la seva dona, Cefa, i doldre's, no?, del negoci que va fer en aquesta revista. És a dir, també un grupet, molt poca gent, en els diners d'ells, no?, d'intentar d'alguna manera aixecar alguna cosa, no? Què és el que ha passat els darrers anys? Els darrers anys el que ha passat és que, en primer lloc, els mitjans de comunicació han viscut una doble crisi. Jo això també me va tocar, també ho vaig patir, els inicis, no?, de la digitalització per una banda i després la del model de negoci per l'altra, no? És a dir, els mitjans de comunicacions diaris tenen veritables problemes per poder sobreviure, no? Moltes vegades es pensa que això de fer un diari digital és més barat, però la realitat és que no és, home, és més barat que el paper, evidentment, però que de barat no té res, no? I tampoc s'acaba de veure quin ha de ser el model de negoci. És a dir, els ingressos per publicitat són molt pocs i hi ha hagut diaris que, bueno, per la tradició, el New York Times, altres diaris han pogut sobreviure perquè han buscat fórmules originals, però jo crec que aquí encara estem fent provatures i una mica la corda fluixa, no? I, per exemple, això es veu molt a Catalunya, que bona part dels mitjans digitals, dels diaris digitals, jo què sé, com El Món, El Nació Digital, on jo escric cada 15 dies, o d'altres mitjans, doncs, bueno, moltes vegades viuen pràcticament de lo que són les subvencions públiques i amb moltes dificultats de poder captar publicitat. Per tant, si això passa a Catalunya, doncs no cal que us diga ja què és el que passa a València, no? Per tant, una altra cosa que ha passat és que els mitjans de comunicació privats no han canviat gens ni mica la seva interpretació de la realitat del país, no? És a dir, d'una banda, aquesta visió centralista, jo me vaig enfadar moltíssim i vaig escriure algun article quan vaig veure la retransmissió que feien del judici dels presos polítics a Madrid, no? El punt de vista d'Apunt era un punt de vista que haver pogut subscriure una televisió de La Rioja, és a dir, no hi havia cap ni un matís. El tipus de portades que podem veure no se'n van molt o no difereixen molt de les portades que veiem fa 20 o 30 anys, no? És a dir, que d'alguna manera els mitjans privats no han canviat gens la interpretació que tenen de la realitat del país, no? I això és una cosa que també que fa pensar, no?
El recanvi en el poder, tan esperat, no? Després de tants anys d'hegemonia del Partit Popular i de l'esgotament que varen viure, de la corrupció i de més, haver pogut representar, jo crec, un canvi important. Però jo pense que no ha estat així, i ho dic en tota la prudència i en tota la prevenció del món, perquè jo sabeu que fa molts anys que visc a Barcelona i encara que estic molt i molt en contacte amb el País Valencià, sempre hi ha coses que, bueno, que la distància te pot fer perdre, anem a dir, el coneixement a fons. Aleshores, jo sí que me n'han parlat de que han millorat moltes coses en el sentit de que, per exemple, no sé, qüestions de tipus social i de més sí que s'ha notat, de que hi ha hagut també s'ha airejat, anem a dir, les institucions s'han obert, s'han airejat, però, diguéssim, canvis profuns no hi ha hagut. És a dir, possiblement la gent ja tenia una expectativa de que hi hagueren, no vaig a dir una revolució, perquè una revolució, això són paraules majors, no? Encara que sigui una revolució pacífica, però sí anem a dir, uns canvis de molt d'abast i de molta profunditat, i això sembla que no acaba d'estar així, no? Què ha passat? Bueno, l'administració valenciana s'ha limitat, en bona part, a subvencionar les traduccions de diaris en castellà al valencià, i bueno, en traduccions bastant penoses, que a més han sigut motiu de burla, no?, en molts dels diaris, o bé a subvencionar alguns espais dins de les programacions habituals. És a dir, no n'hi ha hagut una política de mitjans de comunicació massa clara. Després, per exemple, no s'ha produït l'esperada reciprocitat d'Apunta en TV3 i en la televisió balear. S'ha iniciat, s'ha mig articulat, però això al final no s'ha fet. Era una de les promeses electorals de Compromís. És cert que, bueno, en el rerefons de tot això hi havia el problema de la independència de Catalunya i que, bueno, al final tota prevenció era poca perquè el govern valencià tenia por, tenia autèntic pànic, no?, de que això se poguera utilitzar a la contra. Però, bueno, en la mateixa situació estaven abans de guanyar les eleccions, se va prometre la reciprocitat i aquesta reciprocitat no s'ha arribat a produir mai. Després hi ha hagut projectes com La Veu, en la qual jo vaig estar molt implicat. Sabeu que el diari La Veu, el diari digital, és un projecte impulsat, tornem una altra vegada al cas de les individualitats, per una sola persona, no?, per un advocat, Moisés Pérez, que fica diners de la seva butxaca per a muntar el projecte i que durant 2 anys, no?, d'anar pel Pedregar, de fer el diari amb un fil i una canya de pescar, en el moment que d'alguna manera professionalitza una mica més el diari i fica més diners de la seva butxaca, se troba que, bueno, que no té el recolzament, anem a dir, que caldria haver esperat diguéssim, del govern valencià, no? Tot i que la línia editorial canvia radicalment els últims 2 anys i, d'alguna manera, se converteix en una línia editorial, des del meu punt de vista, més afí al poder i menys conflictiva. És a dir, la primera etapa de La Veu va ser una etapa molt més canyera, per entendre'ns, d'un periodisme molt més atrevit, molt més crític, molt més implicat, encara que segurament des d'un punt de vista professional més amateur, però en aquesta segona part, que se professionalitza el digital i que, bueno, i que en principi se canvia la línia i s'assuaveix, pràcticament el projecte queda orfe i Moisés perd, anem a dir, perd el que ha invertit i té que tancar, ara ha obert una cosa, nosaltres La Veu, alguna així, un altre projecte, diguéssim, també molt voluntarista, no? La idea de La Veu era una idea ambiciosa, perquè la idea de La Veu era d'aquí haver anat a obrir una televisió, haver obert una ràdio, en fi, això va quedar, diguéssim, en no res, no? Després, un altre problema, no?, el naixement d'Apunt, no? I de moment el naixement d'Apunt, des del meu punt de vista també, modestament, no ha significat cap canvi important. Jo crec que aquí, d'alguna manera, s'ha vingut a imitar una miqueta, no?, el que seria, des del punt de vista dels continguts, el que n'hi havia en Canal 9, només que des d'un altre vessant, per entendre's, no? És veritat que per primera vegada cantants que fem música en valencià, escriptors i demés, han pogut tindre una finestra, però clar, estem parlant d'una televisió que pràcticament té moltes zones d'ombres al llarg del país, és a dir, en molts llocs no la veuen, que pràcticament no té darrere una publicitat i que és una televisió que, a més, naix en un context, en les plataformes online, on sabeu que avui en dia la gent se connecta poc a la tele, té Netflix, té Amazon, té no sé quantes plataformes i, per tant, per a poder enganxar-se a una televisió ha de ser que el producte que se li ofereix siga un producte, de moltíssima qualitat, no? I
i en els diners que tenen, jo crec que és molt complicat poder fer una tele de qualitat. És a dir, ha estat una altra frustració, perquè d'alguna manera la impressió de tot plegat ha estat que a punt el que ha vingut a fer és a ressarcir els antics treballadors de Canal 9, a recuperar aquest espai, però sense massa entusiasme polític. No? Jo la impressió que tinc, i és una impressió, vull dir, ja que per al sens de l'experiència, és que és una televisió que en realitat no li acaba d'interessar a ningú. No? Parlo de la classe política. No li acaba d'interessar a ningú. Segurament, si algun dia guanya la dreta, ja veureu com la tele la reviscolen. Això estic convençut absolutament. I a punt la rearmaran, però segurament la rearmaran per a fer el mateix que van fer en Canal 9. Problemes principals per mi d'aquesta situació, i en això aniré ja pràcticament acabant, serien, d'una banda, jo crec que la classe política del país no té una convicció clara sobre la necessitat d'un marc comunicatiu valencià que sigui capaç de superar els vells esquemes. Jo no ho tinc gens clar, me fa la impressió de que no, és a dir, me fa la impressió de que els polítics valencians prefereixen eixir en la Sexta, no? en el programa de màxima audiència, o eixir en televisió espanyola o en qualsevol altra televisió estatal, no? que tinga molta més audiència i se senten més identificats o se centren més o creuen que políticament això es va fer més i no volen o no estan massa preocupats per aquest marc comunicatiu en valencià. Després, la societat valenciana continua sense assumir la necessitat de trencar amb el sucursalisme. Jo crec que no són prou conscients encara de la necessitat. Això ja Alain Touraine, Alain Touraine ja en els anys 70, un sociòleg francès, ell ja parlava de que al final els canvis en Europa i els canvis de l'esquerra vendrien bàsicament perquè els països en el sentit, els països sense estat defensarien el seu territori, defensarien, el seu territori des d'un punt de vista de la sostenibilitat, defensarien els seus interessos, i jo crec que la societat valenciana encara està en aquell punt que no acaba de veure's, de ser capaç de superar, aquesta mena no sé si de complexe o de síndrome d'Estocolm que tenen respecte del poder central. I aquest, a més, és el vell tema, perquè si rellegim Joan Fuster el llibre Nosaltres els valencians, o rellegim tantíssims articles que va escriure, els temes són pràcticament els mateixos. És a dir, la queixa fusteriana de trencar una sèrie d'esquemes pràcticament no ha canviat. Està, en molts punts, és la mateixa. Ha canviat l'economia, és veritat, ha canviat la societat, però, diguéssim, els vells temes continuen ahí. Després, la situació sociolingüística jo crec que ha empitjorat, després de 20 anys de PP i de dècades de conflictivització. Això tampoc ajuda, diguéssim, a que puguen néixer ja no uns mitjans, uns mitjans en valencià mínimament, que puguen tindre un públic. 20 anys són molts anys, és a dir, jo crec que es va estancar tot el tema del desenvolupament de l'escola, en valencià, en fi, hi ha tota una sèrie de qüestions que varen ser, jo crec que fonamentals per acabar d'ensorrar el valencià. I, per tant, el valencià continua sent, els valencians continuen sent de tots els territoris que tenen llengua pròpia, els que menys llegeixen en la seva llengua, amb molta diferència respecte dels gallecs o d'altres llocs. I, per tant, això és una mica una situació també que va a la contra. Una altra és l'empresariat valencià, no ha passat de donar suport llevat de projectes mediàtics molt puntuals. És a dir, hi ha alguns projectes que sí que estan recolzats per l'empresariat, per alguns empresaris, però no s'han plantejat mai, és a dir, no n'hi ha hagut mai un empresariat valencià que s'haguera plantejat, no sé, el fet d'estructurar una empresa potent, independent i de més de mitjans de comunicació, una televisió o un grup mediàtic. Això pràcticament, ja us dic, entre qüestions molt puntuals no s'ha donat. I després també hi ha un altre cas, que abans el Jordi ho ha dit molt bé a la seva presentació, que és que un altre dels problemes que tampoc ajuda diguéssim, a sedimentar un espai comunicatiu valencià seria la precarització del sector professional. És a dir, els periodistes en sous pràcticament de misèria, moltes vegades sense condicions laborals de ningun tipus, en diaris que estan absolutament condicionats per les subvencions que reben del poder, això allunya molt que pugui haver una base diguéssim professional capaç d'afrontar això. I finalment, o quasi al final ja, també m'agradaria posar l'accent en positiu. Al final,
Josep Conill, no? Que és com sabeu, és un sociolingüista de Castelló, jo crec de primera fila, no? Molt poc conegut perquè també és allò, no? És dels que no conviden a les televisions ni entrevisten en els diaris, però bueno, Conill sí que en alguns dels llibres que ha escrit i demés, ella destaca molt internet, no? Com una autèntica oportunitat. I jo crec que això, tot i que és matisable, perquè s'ha de dir que, bueno, que els mitjans digitals són molt cars també, és a dir, valen molts diners de fer, no és allò connectar-te a internet i ja està, la informació és cara de produir, però bueno, sí que és veritat que el fet de tenir la xarxa sempre és una possibilitat. No? L'exemple, anem a dir, d'èxit d'això, muntat per un valencià també, a Catalunya, però muntat per un valencià, és VilaWeb, no? Vicent Partal, no? Que jo crec que seria l'exemple d'èxit, no? D'un mitjà digital capdavanter des del principi que, bueno, que al final s'ha fet un lloc. Jo crec que hi ha una altra cosa, evidentment. El País Valencià és un país amb molt de talent, té un capital humà que a més pot ser recuperable si s'hi donen les condicions adequades. És a dir, l'altre dia Toni Mollà el vaig convidar a una classe d'un seminari de segon i ell ho dia, no? Que si una bona televisió, una televisió pública potent, potenciaria el sector privat dels mitjans de comunicació, recuperaria molts professionals, no? Que podien fer productes de primera qualitat, de documentals, etc. I això, la veritat és que jo crec que és una de les bases també que tenim que no hem jugat. I després, jo crec que la voluntat política és absolutament decisiva. És a dir, si no n'hi ha realment una voluntat política d'articular aquest marc comunicatiu, començant per realment fer una televisió i una ràdio públiques en condicions, doncs malament rai. No? I al final, bueno, jo crec que, en definitiva, i en això acabaria, no? Sense un marc comunicatiu potent, jo crec que el País Valencià no podrà superar mai la seva crònica subsidiarietat. No? És impossible. És a dir, si no n'hi ha una societat valenciana que té una tradició de la realitat molt distinta, no? de la que se li està subministrant des de fa molt de temps, difícilment jo crec que els valencians podran superar, anem a dir, aquest estat de letargia política, no? O de, anem a dir, de submissió al poder central. No?